matí hem explicat que la pràctica del chemsex preocupa cada cop més els especialistes. Ara ens ho explicaran els experts, eh? Però, per si no n'heu sentit a parlar, a grans trets es tracta de la utilització de drogues per poder mantenir relacions sexuals durant més estona i més plaer. Segons l'última enquesta europea que es va fer en aquest àmbit, a Catalunya, un 18% dels homes que mantenen sexe amb altres homes van reconèixer que ho havien practicat algun cop, com a mínim durant els darrers 12 mesos, durant l'últim any. El doctor Josep Malloles és el cap de la unitat de VIH-Sida de l'Hospital Clínic de Barcelona. Doctor Malloles, bon dia. Bon dia. Bon dia. Ens pot explicar una mica millor què és exactament el chemsex? Bé, vostè ja ho ha definit molt bé. La definició exacta de chemsex, que és una paraula anglesa, o una conjunció anglesa, és la utilització intencionada de drogues en el context de relacions sexuals per tenir relacions sexuals durant hores o dies. I això succeeix fonamentalment, però no exclusivament, amb homes que tenen sexe amb homes. Bàsicament hi ha dos grans tipus de drogues, unes que són estimulants, molt estimulants, euforitzants, com la metamfetamina, la mefedrona, i altres que són dissociatives, com el GHB, la ketamina. La conjunció d'aquest tipus de drogues i la via d'administració, tant esnifada, fumada o l'eslam. L'eslam és l'administració endovenosa d'aquestes drogues, doncs provoquen aquest fenomen del chemsex. I heu notat un augment, doctor, els últims temps? Bé, el fenomen de chemsex, tal com el vivim ara, perquè també potser val la pena dir que la conjunció sexe i drogues és tan antiga quasi com la humanitat. Hi ha reports de l'antiga Grècia, Roma, en què s'utilitzaven substàncies amb aquesta intenció a tipus sexual, no? I, de fet, només cal pensar no tan lluny, el famós concert de Woodstock, que el seu lema va ser: si tu recordes que vas estar a Woodstock, és que no vas estar-hi. Perquè la utilització de drogues en el context de sexe és molt antic. En els últims anys, i amb una situació temporal i una situació diferent a la d'abans, i sobretot facilitat per les noves tecnologies, els aplicatius que faciliten el contacte, doncs sí que és cert que en els darrers anys una cosa que era anecdòtica fa 4 o 5 anys al nostre mitjà, actualment és un problema molt important. Perfil determinat? Bueno, fonamentalment són homes que tenen sexe amb homes. Això es fa fonamentalment amb un context de festes que s'anomenen chills, on hi han diferents persones i que utilitzen aquestes substàncies efectivament per tenir relacions sexuals amb moltes persones, normalment, i durant hores o dies seguits. Aquesta pràctica pot acabar o pot arribar a causar addicció? Aquest és el problema important. L'addicció que creen aquestes drogues és tremenda. Inicialment es pensava que això no crearia una addicció, amb la qual era un plaer infinit o enorme, molt gran, i semblava que era, bueno, pues, era tot perfecte. Creen unes addiccions molt grans i la persona, sense donar-se en compte moltes vegades, entra en un cercle viciós, tremendament tòxic i maligne, que dona una sèrie de complicacions tant a nivell orgànic, com són infeccions, malalties de transmissió sexual, com és la sífilis, com és la sida, com és el linfogranuloma, com és el gonococ, etc. Problemes físics de fissures a la zona genital, com són problemes psicològics molt greus, problemes de depressions molt severes, problemes de brots psicòtics i problemes socials tremendament greus. Aquestes persones acaben perdent la feina, acaben perdent la parella que tenien si la tenien, acaben perdent l'habitatge, etc, etc. És a dir, entren en una espiral maligna que és realment molt preocupant i no és fàcil, eh? Nosaltres aquí a la unitat de VIH del Clínic tenim un grup de treball liderat per la doctora Martínez i la doctora de la Mora, que treballen molt i molt bé amb una cohort d'aquests pacients i de forma multidisciplinar, incloent assistent social, psicòlegs, psiquiatres,
etcètera, etcètera, especialistes en malalties de transmissió sexual, doncs intentem, en primer lloc, evitar que entrin en aquest món i, en segon lloc, ajudar-los a sortir. Sobredosi? Sí. La sobredosi d'algunes d'aquestes substàncies, com per exemple el GHB, l'àcid gamma-hidroxibutíric, té un marge d'actuació molt petit. És a dir, si dones poca dosis no et fa res, i si dones massa és depressora del sistema nerviós central. Amb la qual cosa, si això ho mescles amb altres substàncies depressores com l'alcohol, doncs a urgències de l'hospital venen amb aturada respiratòria. A vegades se n'en surten i a vegades no, a vegades moren. El Sergio Cu... moren. Diu? Perdoni, ha dit mort? Sí, sí, a vegades es moren. Déu-n'hi-do. El Sergio Cu és voluntari de la comissió Chemsex de l'associació Stop Sida i ens pot explicar en primera persona en què consisteix aquesta pràctica. Hola, Sergio, bon dia. Hola, bon dia, què tal? Molt bé. Com vas començar a practicar Chemsex? Quan? Quan i com? Bueno, realment no et podria dir quan ni com. Només va sortir un nadit i comences amb una cosa petita i acabes sent un gran problema, realment. Comences sent una mena de recreo espontàneo, però et dones que a poc a poc vas agafant més i més i dius, hòstia, és un problema. Vas parar? Em va costar, realment. No et vaig a dir, no et diré que va ser, vaig dir para no, però realment vaig tenir un gran susto i vaig dir, hasta aquí. Uh-huh. En quin moment et vas adonar que podies posar en risc la teva salut? Hi ha un moment que dius, hòstia, ara això se m'està desmadrant? El moment és quan jo realment al principi sempre deia que mai estava tenint una addicció, no? Jo sempre deia que... El jo control, el famós jo control de qualsevol addicció. Sí, però més que res perquè jo deia, bueno, jo tinc sexe, a mi m'agrada molt el sexe, però bueno, això ho pren com un mes a mes, no? Al moment que et dones compte que no és com un mes a mes, que ho estàs buscant més que el sexe, i et dones compte que potser estàs amb gent que no vols ni estar, ai, quan comences a pensar que alguna cosa està passant. Però ja et dic, jo va ser un problema bastant greu, vaig donar-me compte que em passava alguna cosa. Com ha dit el doctor, vaig tenir una mena de brot psicòtic pensant que em passava alguna cosa i ahir vaig pensar que va ser el moment de parar. I per tant, el primer que ho expliques és el metge? Demanes ajuda mèdica? Bueno, realment jo vaig pensar que no em passava res, però una vegada vaig pensar que m'estava donant un infart i vaig anar al clínic. I llavors allà va ser quan em van dir que, bueno, vaig donar compte que no em passava res, que era només que se m'estava anant al cap una mica, llavors vaig dir, hasta aquí hemos llegado, i fin. Quants anys fa que tens constància, tu, que es practiqui el chemsex a Barcelona? Mira, jo realment t'explicaré més o menys el que jo tinc constància, no? Jo sabia que això es feia a Londres, hi ha una pràctica molt practicada, de fet hi ha un documental parlant d'això, que està filmant, que jo ho veia com anys llum, no?, d'aquí. Jo tinc constància aquí, a Barcelona, 2018, més o menys 2018, en plan com estava comentant el doctor, slam i coses així més heavies, no? D'altres tipus de pràctiques com més de fumar i prendre GHB i coses així, podríem parlar del 2015, 2016. 2015-2016. És un problema que jo... És relativament fàcil? És relativament fàcil, Sergio, trobar llocs on es practiqui? És molt fàcil. És molt, molt fàcil. I de fet, un exemple de que això és una cosa molt normalitzada és que les aplicacions, la gent que ja no vol tenir sexe amb drogues, ho posa al seu perfil. Llavors, el món al revés, no? Ah. Hi ha gent que diu que no vol tenir sexe amb drogues i ho posa al perfil perquè ja ningú hi entri, no? Okay. Que tindria que ser al revés, però bueno. Coneixes gent amb problemes d'addiccions per culpa del chemsex? Conec problemes d'addicció, conec gent que ja, desgraciadament, ja no és aquí, i és un drama total. I hi ha gent que està vivint al carrer, gent que conec, gent que he conegut, gent que ja no hi és, i això fa molt reflexionar. El que passa que també hem de pensar que hi ha gent que tenim sort, en el meu cas, que tenim un grup de gent, amics, família, que ens ajuda moltíssim, però hi ha gent que no té aquest tipus d'ajuda. Llavors,
és una mica el que fa, no? Una mica, perquè moltes vegades parlo és el que et sana, i hi ha gent que no pot fer-ho. Ja, perquè, és, com dèiem abans, es dona bàsicament dins del col·lectiu gai, però és una pràctica que també també hi ha en el món de les dones. Però per què creus que, sobretot, uh-huh, aquesta pràctica es dona dins del col·lectiu gai? Mira, jo crec que és un tema també... No vull tampoc fer aquí un drama, no? Però sí que és cert que la societat, el món i el col·lectiu gai tenim molts problemes en el sentit de... Hem estat vivint moltes vegades pensant que tothom no ens acceptava, tenim molts problemes d'autoacceptació. I quan tu vas a un tipus de festa com un chill, tu entres allà i ningú et pregunta res, no? Llavors és com que tot és molt maco, tot estàs com... Ets part d'un grup, et sents com molt bé, no? Llavors és més una cosa social que ens han fet sentir que res més, crec jo. Uh-huh. Acabo, eh? De quina manera els ajudeu els voluntaris d'Stop Sida? Si una persona, ara, que ara estigui escoltant aquest programa aquí, estigui escoltant el món RQ i digui, hosti, és que jo necessito algun tipus d'ajut, que de fet el que volem és que si algú que escolta aquest programa i té aquesta sensació, què ha de fer exactament? I què feu? Doncs, bueno, si algú vol venir aquí, el que fem són acollides a Stop Sida, i el que fem és, bueno, no ajudem, realment el que fem és acompanyar a la persona a la seva decisió, és a dir, que aquí hi ha gent que ve que només vol saber com gestionar-lo, hi ha gent que vol deixar-ho completament, o hi ha gent que només vol informació, no?, sobre què fer, no? Mm-hmm. El que fem és acompanyar-lo a la seva presa de decisions i res més. I a partir d'aquí nosaltres ja ho podem derivar o a atenció psicològica o només podem derivar-ho a psiquiatria o el que li faci falta. Doctor Mañoles, heu detectat, no sé si post-pandèmia, no, és que tampoc em deia post-pandèmia, el pandèmia encara hi és, però perquè ens entenguem, durant l'època de més confinament, de la cruesa del confinament, després un cert relaxament en la prevenció de les malalties de transmissió sexual, aquella consciència social que teníem tots quan va aparèixer el VIH ja fa unes dècades? No, és, jo diria que justament tot el contrari. I fixa't, si mirem amb una mica de perspectiva, fa 40 anys, aquest any... Anem a recuperar-lo, fem una cosa, anem a recuperar-lo per telèfon. De debò, fem les coses, ja arriba un moment, ja ho sé, fem el que podem, però realment, de vegades anem a pitjor. I, per tant, anem al telèfon, que el telèfon normalment al moment mai falla. Tu heu notat vosaltres, és a Stop Sida, un augment de les malalties de transmissió sexual, Sergio? Jo crec que no, o sigui, a veure, realment crec que tenim, sobretot el col·lectiu LGTBI, molta consciència d'aquest tipus de totes les infeccions que podem tenir, i sí que tenim tots molt en cap que cada 3 mesos o així tenim que anar a fer les nostres proves. No crec que sigui aquest un dels motius, realment, perquè sí que és veritat que tenim molta més... No sé si molta més consciència, però sí que molta més informació en aquest sentit que ens fem moltes revisions, això sí. Ara sí, recuperem el doctor Mañoles via telefònica. Dèiem si heu notat algun augment en el tema de les malalties de transmissió sexuals, doctor. Sí, això és un... Però no és d'ara, eh? Això ja fa molt de temps. Jo comentava que recordareu, si mirem en perspectiva, ara que es compleix 40 anys del primer diagnòstic de sida, que la imatge impactant de Rock Hudson, de Freddie Mercury... Recordareu els que teniu l'edat suficient, el Pontelo, que allò va ser un impacte. La gent tenia veritable por. El sexe portava por. Això apareix Magic Johnson, normalitza el que és aquest tipus de malaltia, entre cometes, eh? I actualment no hi ha por. No hi ha por a les malalties de transmissió sexual. O la por que hi ha és totalment anecdòtica. I respecte n'hi ha, doctor? No. Nosaltres, en fi, això no són dades nostres, són dades oficials, que el nombre de malalties de transmissió sexual any rere any no para de créixer. Cada vegada hi ha més sífilis, més gonocòcia, més clamídies, més herpes, més sida, no, només transmissió, més possibilitat de transmissió d'hepatitis. El cas de la sida és un punt i a part, perquè, però això és un altre tema, donat que tractem els pacients molt precoçment
i estem fent la PrEP, la profilaxis per exposició, doncs any rere any, en els últims 7 o 8 anys, cada vegada hi ha menys infeccions a Catalunya. I la, vaja, la magnífica notícia de que és una malaltia, que si l'agafes a temps, en general ja es cronifica. Sí, però el revers de la moneda del que acabes de dir és que, atenció, si l'agafes es cronifica, però tens una malaltia potencialment mortal que estarà amb tu el reste de la teva vida. Déu-n'hi-do. I que requereixes un tractament, que és un tractament important, hauràs de venir a visitar el doctor Malloles o el teu metge el reste de la teva vida, i que no és cap broma, eh? No és cap broma. No és un... Bueno, és igual, no. Quan ho trivialitzes, mira, escolta, el meu pare també pren la estatina per al colesterol i l'antihipertensiu, no. O sigui, la sida és una malaltia. Si tu t'infectes de la sida, 100 persones que s'infectin de la sida, si no fa res, 99 es moriran en els propers pocs anys. A diferència de, per exemple, el Covid. De 100 persones que s'infecten, se'n mora una. Ja. De forma aguda, però se'n mor una. És a dir, trivialitzar la sida és el pitjor que podem fer. I pitjor encara, si estàs infectat per el virus de la sida, el pitjor que et pot passar és que no ho sàpigues. Perquè tu et posaràs malalt i, a més, transmetràs la malaltia. O sigui, si hi ha algú pitjor que està infectat, és no saber-ho. Per tant, el més important seria que tornessin a fer campanyes de conscienciació col·lectiva de la desgràcia del VIH? Sens dubte. Sens dubte, i això és una cosa que de forma directa o indirecta ja ho procurem fer. Les unitats de VIH, en el clínic, aquí, tenim un programa, estem treballant molt, molt durament en programes de prevenció, perquè no hi ha res més important en el moment actual per controlar l'epidèmia de la sida, que és la prevenció. La profilaxis preexposició és molt eficient i quan detectem una persona que està infectada, no és una urgència vital, però en pocs dies, en molt pocs dies, li comencem tractament. Aquella persona no es posarà malalta i, a més, no transmetrà el virus de la sida. En els últims 10 anys hem passat de 800 infeccions a Catalunya a l'any. Actualment en tenim poc més de 400. Hauríem de fer èmfasi, m'ho recordava, d'aquell Ponte lo Poncelo, que va fer tanta fortuna, qui va fer aquella campanya, realment la va encertar de ple, eh? Sí. I va haver-hi molta polèmica en el començament, lògicament, amb aquestes coses, però, evidentment, la importància del preservatiu és tan important que encara fa cosa poder-ho recordar encara un dia com avui, és a dir, el ple segle XXI. Sí, és absolutament capital. La utilització és molt anecdòtica. És a dir, el nombre d'infeccions de transmissió sexual augmenten. La sida no. La sida no, perquè procurem que la persona no sigui transmissora, però les demés infeccions les transmet. Sí. Si utilitzessin preservatiu no el transmetrien. Clar. Però això és un altre tema, és molt complexa i té moltes variants socials i personals que són molt difícils. Doctor, per acabar, avui ens hem fet ressò d'un article publicat a la revista Annals of Internal Medicine que assegura que s'ha identificat la segona persona a nivell mundial que s'ha curat del VIH de manera natural sense tractament. És una dona de l'Argentina, a qui han anomenat la pacient de l'esperança. Això, presumptament, només havia passat una vegada a San Francisco, ara també amb una dona. No sé si vostè en té constància, si realment és així o... Com totes les malalties infeccioses, per molt greu que siguin, sempre pot haver-hi alguna persona que no es mori. I això ho veiem amb l'èbola. L'èbola, originàriament, la mortalitat era quasi bé no, del 100%, però no es moria tothom. En el cas de la sida, hi ha casos totalment anecdòtics. I recordareu potser el famós pacient de Berlín. Sí, que hi havia de Berlín i de Londres, era el que recordava. Sí, Berlín, Londres, i hi havia un altre d'Alemanya també, un altre de Düsseldorf, em sembla que és... però que són casos anecdòtics no extrapolables a la població infectada. Hi ha una senyora argentina o una altra, i nosaltres també tenim una pacient que portem des de fa molts i molts anys, que també és un cop d'esperança. És una senyora que es va infectar, poc temps després, pocs dies després, vam tenir oportunitat de veure-la, vam començar tractament durant la primera infecció, al minut quasi zero. Després de diversos anys de tractament li vam treure el tractament i aquella persona no ha rebotat mai més. Té anticossos, però el virus de la sida està totalment controlat i ens costa molt detectar seqüències virals del propi virus. Tindria una curació funcional. Això està molt bé i conceptualment està molt bé, però no és aplicable al reste de la població. Acabo. Vostè és cap de la unitat de VIH-Sida de l'Hospital Clínic de Barcelona.
quan escolta per la ràdio o per la tele o les xarxes on sigui, o fins i tot a la consulta, que hi ha algú que diu, no, és que jo no em vull vacunar de la Covid-19, què li sembla? Sí. Bé, em poso molt nerviós. Li diria que vingués un... que donés una volta per a l'Hospital Clínic i altres hospitals, que veiés el que és les cures intensives i com persones que no tenien que morir-se s'han mort, tristament, per una malaltia que és un hito en la història de la medicina. En un any tenir unes vacunes tan immensament fabuloses. En fi, jo estic esperant que em diguin que em puc posar la tercera dosis. Moltes gràcies, doctor Malloles, per haver-nos acompanyat avui aquí al Món RAC1. Molta sort i ànims. Gràcies a vostès. Sergio, moltes gràcies, advocat voluntari de la Comissió Chemsex de l'Associació d'Estopsida. Si no vols dir res, si vols dir alguna cosa més, i si no, moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Són les 11:02. Hem volgut parlar avui del Chemsex, tenint en compte aquesta informació, i ara més confirmada pel doctor Malloles, de el creixement de no només del Chemsex, sinó de totes les malalties que provenen de la transmissió sexual. Avui n'hem volgut parlar aquí al Món RAC1.